Aquesta setmana hem tingut sessió aquí al Parlament i a la sessió de control he pogut respondre a les preguntes que han fet els grups de l'oposició. La meva resposta ha anat orientada a enfortir els mitjans que han de tenir els Mossos d'Esquadra per treballar millor, a més d'ampliar les seves capacitats en el territori, amb més Mossos i Mosses. També hem reforçat tot el que té a veure i reforçarem amb l'assistència jurídica quan es vegin implicats en algun procediment judicial en l'exercici de les seves funcions, millorant aquesta assistència i també l'assessorament jurídic. Per altra banda, també em vaig comprometre a que des del Departament i des del Govern de la Generalitat comprarem 2 grues per atendre millor aquells accidents, grues per poder remoure els vehicles a alt tonelatge que es poden quedar atrapats en un accident, com va passar en l'accident de l'AP7. Aquestes 2 grues ens permetran actuar amb molta més diligència davant d'aquest tipus d'incidències i també l'activació de l'agent de sinistre que permetrà treballar de manera millor tot el que té a veure amb l'activitat de comunicar les derivades de l'accident perquè la ciutadania pugui agafar rutes alternatives i també fer-ho de manera coordinada amb els mitjans de comunicació i xarxes socials del Departament. Finalment, vaig remarcar que hem posat en marxa un pla integral a l'aeroport que ens permetrà reduir de manera clara l'activitat delictiva i aquest pla ha permès doblar els mitjans, tant humans com tècnics, que estem dedicant a l'aeroport per resoldre les problemàtiques dels furts que ens preocupaven i donaven una molt mala imatge del país. L'estratègia del Departament de Seguretat és reforçar els mitjans amb els que treballen els Mossos d'Esquadra, garantir la seva defensa jurídica quan es veuen afectats en una intervenció per un procediment judicial, així com l'assessorament, fer-ho de la mà dels ajuntaments amb una millor coordinació en el territori i combatre aquells aspectes que ens preocupen de l'activitat delictiva al nostre país. Les preguntes de la sessió de control han servit per reforçar el compromís del Departament en aquesta estratègia i també donar-lo a conèixer als grups de l'oposició.